Va ser un il·lusionista i cineasta francès, conegut per molts desenvolupaments tècnics i narratius cinematogràfics. Per a ell, el cine era un instrument per posar en pràctica les seves habilitats il·lusionistes. Per això, va innovar en l'ús d'efectes especials amb una gran habilitat per manipular i transformar la realitat. Va introduir al cine la màgia i la ficció, i per això va crear diversos efectes especials. El truc de substitució, descobert per pura casualitat a l'espatllar-se la seva càmera. El stop motion, l'animació pas de maneta, és a dir, fotograma a fotograma. La sobreimpressió, que consisteix en l'exposició múltiple del negatiu, i els fosos a negre i des de negre, que es van reproduir al cine mudo. La seva obra més coneguda es titula Viatge a la Lluna, una pel·lícula francesa de ciència-ficció feta en blanc i negre, muda i basada en 2 novel·les. La seva durada és de 14 minuts i 12 segons, feta a una velocitat de 16 fotogrames per segon, és a dir, feta amb el stop motion. A part d'aquest trucatge, també va fer ús del canvi d'escala, la desaparició i la substitució, entre d'altres. Sobreimpressió. Permet fondre en el mateix pla escenes o imatges que s'han rodat per separat. Et permetrà duplicar objectes o personatges, aconseguir que volin com si tinguessin vida pròpia, etc. Stop motion. És una tècnica d'animació que consisteix a aparentar el moviment d'objectes estàtics per mitjà d'una successió d'imatges fotografiades. El moviment de l'objecte estàtic es construeix, fotograma a fotograma, manipulant l'objecte entre preses. Substitució. L'efecte de substitució és un trucatge cinematogràfic molt senzill que consisteix en parar la gravació d'una pel·lícula per incorporar, treure o canviar un objecte o personatge dins del pla. Canvi d'escala. La càmera permet convertir el que és tridimensional en bidimensional, convertir coses molt grans en minúscules i viceversa, gràcies als diversos efectes òptics. Es juga amb la perspectiva per confondre els espectadors a l'hora de crear il·lusions amb la mida.